Hola, què tal? Benvinguts una setmana més. Com sempre, un protagonista en els propers minuts. Avui, a casa d'una persona que ens ha obert les portes i avui, en companyia d'en Jordi Gas. Gràcies. Bon dia, a vosaltres. Per escollir aquest magnífic espai. Aquests dies, malauradament, o aquestes darreres setmanes, fins i tot aquests darrers mesos, les entrevistes les començo igual, demanant com portes el tema de la Covid, no? Bé, ara ja una mica cansat, la veritat. Els primers moments ho vaig portar bé, perquè jo sóc un tio que, si tinc un piano i tenia feina i d'això, doncs, pom pom, ja anava fent. I sortir, doncs, ja se m'ha passat l'època de sortir. No em sabia greu. Sí que em sabia greu per tots els inputs que reps, no? Clar. Jo treia a passejar el gos i la gent em deia: ostres, tu quina sort que tens que passeges el gos. Dic, pues a mi em parteix el dia per la meitat. La cosa està molt malament quan hem d'estar contents per poder sortir i passejar el gos en aquells moments, no? En Jordi Gas el coneix pràcticament tothom. Ell és cantant, baixista, compositor, productor i soci del Barça. Això també és important. No solem parlar mai d'esport si no és un esportista, però en aquest cas, Jordi, ho tenim, cosa que no fa mesos que no ens ho pensàvem. Estàs parlant amb un medalla d'or, bueno, no, insígnia d'or. Per tant, vol dir molts 50, anys, això, eh? 50 anys com 50. Déu-n'hi-do. I, bueno, molt feliç d'estar d'això. Jo sempre, del Barça, sempre em redueixo la discussió i el tema a dos frases que diuen els italians a la Roma: el Barça no es discuteix, s'estima. Exacte. I ja està dit tot. Ja està dit tot. Salseta del poble sec, ai, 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 sau, jarabe de palo, i podria continuar. Què, quan parlem d'això, demà, què et ve al cap, ara mateix? Em venen unes coses que seran irrepetibles. Mira bé el que et dic, eh? Això serà, no tornarà a passar. O sigui, per exemple, la meva primera època, on jo vaig a fer l'aprenentatge, ara avui en dia sí que hi ha moltes escoles i molt... Però l'ofici de músic, la lluita, el tocar igual a un lloc, a un altre, un gènere que a un altre, això es perdrà. Jo crec que és una llàstima, perquè et dona una profunditat que... I un sostén, també, eh? Vull dir, una manera de guanyar-te la vida, també, clar, perquè ara es redueix tot a tenir el teu grup, si estudies música, a donar classes, a tenir el teu grup de jazz per tocar a dos festivals i hi ha un ambigú, o tenir sort i tocar amb un grup de jovenets que peti, però ja està. No hi ha més. Jo havia tocat, bueno, vaig produir la discussió de Sopra, tocava amb la Salseta, he tocat amb cantautors, he tocat amb Big Band de Jazz, mil coses, saps? Ara també es fa això de tanta diversitat? Ara tothom s'especialitza en alguna cosa? Tothom, ja, bueno, és que érem diversificats perquè havies de ser-ho, saps què vull dir? Perquè trucaven i un tocava. Ara no, hi ha menys feina, menys poca gent que s'hi dedica, i clar, per tant, i més músics, per tant. El temps de pandèmia molta gent li ha servit, alguns per anar-se'n en avall, d'altres per veure diferent el seu futur. Tu, aquests mesos, sobretot els tancats a casa, per què t'han servit? Professionalment parlant, sí, lògicament. Sí. Vale. Anava a dir, t'haig de dir alguna cosa de la meva dona, o no? No cal. Vale. Un petó. M'han servit per fer les lletres, perquè he tret ara el disc Gas 2, i era un disc que és prepandèmic, musicalment és prepandèmic, però a nivell de lletres és pandèmic total. Perquè jo les lletres sempre m'agrada, les deixo al final, saps? Allò que és. El que fa una mica més de mandra, no és que no m'interessin, però fa una mica més de mandra perquè em costen més. I llavors, doncs, vaig a la final i em va enganxar. Dic, hosti,
m'ha enganxat aquí al pati, bueno, perfecte, em va anar, vaja, què t'haig de dir jo? Aquest gas 2 el vas presentar fa uns dies al Casino de Vic. Suposo que quan pots fer ja una actuació ja dius, bueno, el panorama... La veritat és que no recordo, no recordo, és que sé que vaig anar amb els Ai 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 fa l'estiu passat a fer uns casals uns gitanos i vam anar allà a fer el... Aparta la camisa! I tot això. Però no sé jo si era molt legal. No sé jo si era molt legal. Sí que es podia... Bueno, aquelles bodes que... Saps aquella escletxa que va haver-hi que es van fer 4 bodes? Que, bueno. Però bueno, des de llavors, que no... I aquella llavors era flor d'estiu. Des de llavors no, i la sensació ha sigut... Ara em queda una encara, que és la sensació de poder tocar amb els companys, de poder correcte. Tocar junts amb els... Ara estem ja, diguem, oberts a poder viatjar per tot Catalunya. Sí. Suposo que també s'us obre la possibilitat sí. de... Sí, jo toco amb Antoni Pagès i Antoni Mena. Faig així perquè Antoni Pagès i Antoni Mena, de Santa Eugènia i de Centelles, però, clar, viuen a Barcelona. Era difícil organitzar-nos, però ara ja pel juny ja tenia una cosa aquí a la comarca, que es pot anar quasi a peu, podríem anar a peu des d'aquí, amb banda, i llavors això sí que serà ja... En aquest treball Gas 2 que vas presentar al casino, què hi ha aquí dintre? Doncs mira, 11 temes, el podré 10 més un, perquè... Abans he dit que eren 10 temes prepandèmics, doncs 10 prepandèmics i un pandèmic. Vaig fer un tema ja estan confinats, que de fet era per una altra idea que tenia, però em va agradar tant, i dius... Aprofito, no? Que maco, que m'ha quedat tros. Ja, què faig? Aquest el deixo aquí? Vine cap aquí. I si l'haig de tornar a fer servir per una altra cosa, ja el faré servir, saps? Són fills meus, no... I 11 temes, molt variats, jo crec que amb el meu, si algú ha escoltat el primer gas, ja pot adivinar un estil, i sí que és veritat que hi ha una mica de, he volgut fer una mica més de canyeta, en algun, no rock and roll, no heavy, però una mica més de... que m'ha ajudat en Valentí Nieto, que és un noi que ara està amb el Sopa i que havíem tocat junts molts anys. I bueno, m'ha ajudat a mesclar tres temes i masteritzar el disco. Que a vegades, jo com que estic tantes hores i sol, i aquí anant i fotent, a vegades necessites una mica treure perspectiva, saps? Ja. Mirar-ho des d'un altre punt de vista. Des d'un altre punt. I jo potser a vegades no me'n surto, saps? De tant jo conmigo, pum, pum, pum. I llavors hi vaig dir al Valentí, i van, Tito, sàcame, resguna'm, perquè no, ja estava, les veia quadrades. Hi ha algun altre projecte, ja una miqueta mirant enllà? Aquest és, mira, vaig fer Gas 1. Aquest és Gas 2. El projecte que ve, va, una pregunta, com es pot dir els projectes de gas, Gas 1, Gas 2, i el siguiente, Gas... Gas 3! Si vols anar continuant amb el gas. Sí. El que passa és que ara mateix tinc uns... A mi quan m'agafa la rauxa de composar, vomito, començo... I ara tinc uns quants temes fets que no sé si entrarien... Estic esperant aviam si en faig més d'aquesta mena per ser Gas 3 o faig un EP i fem una mica de broma i fem Gas 2 i mig. Molt bé. Gas 2 i mig. O sigui, per això només tardar serà un any. Molt bé. Ja en tornarem a parlar. Ja per acabar, Jordi, tothom s'omple la boca de que la cultura és un bé importantíssim, que la cultura ajuda, en fi, però a la realitat ningú hi posa mà. Els primers que ho han de fer, que són els que se n'omplen la boca, hem d'ajudar la cultura, el món cultural, com molts d'altres, però ja que estem aquest, ha rebut i molt. La sort, dic jo, que tenim els que ens agrada la cua, els que participem de la manera de la cultura, és que no ho fem per... O sigui, ho fem sense esperar res a canvi, perquè la cultura la tens, l'agafes, la t'agrada, la devores, saps? Però el problema
que és la part de compartir, la part de proselitisme, la part educacional que té la cultura, m'entens? O sigui, tota la situació, això no s'arreglarà amb una generació ni amb dos. No, oi? Això no s'arreglarà amb una generació ni amb dos. De totes maneres, per què ha baixat la cultura? Per què li hem donat un cop? Pues perquè tampoc hi havia... O sigui, els únics que s'han mogut per defensar la cultura han sigut els que participem, els que participem de la cultura. Sí, sí, clar, clar. No hi ha un clamor popular, no, com no, hi ha amb els restaurants. No, és veritat, això. Això, volem que la gent s'obre d'això, no? Obren les terrasses i tothom a les terrasses. Obren el Sant Jordi i tothom a comprar roses. Obren un lloc de tocar i anar fent. I veiem qui va, vale? Doncs... Que a més és complicat, no? Dies enrere parlàvem amb en Pep Poblet, clar, diu, anem a tocar, anem a Roda, 300 localitats, hem de posar-n'hi 100. Ja. No n'hi pot haver alguna més, sí, suposo, sí, sí. Controlant, vigilant. Bueno, però vull dir, jo ara, l'altre dia, amb Pep Poblet, hosti, enhorabona, vull dir, ell s'ho mereix i les ha de posar, les 100 aquestes, i les 200 i les 300 les posaria, segur. Sí, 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 tant. Però, clar, hi ha gent... El problema és que hi ha gent que anirà i no les posarà a les 100, perquè no, el personal clar, clar. Tal dia. Sí, sí, sí. Bueno, esperem que s'arregli. Sí, els meus nens ho veuran. I anirem seguint a veure si surt el gas 2,5 o el gas 3. De moment escolteu el gas 2. De moment el 2, que és el que toca. El 2, que està prou bé. És el que toca ara. Doncs escolta, gràcies d'entrada per acceptar la nostra invitació, per fer-ho aquí a casa teu. I, per tant, doncs, molta sort que, i èxits. És que em van dir, aneu a fer l'Orrupit. No, l'Orrupit, no! No, és que el nostre productor li agrada voltar molt i, sobretot, a la muntanya. Molt bé, Jordi, un plaer. Gràcies, Sebastià. Molt bé, i a vosaltres també, gràcies per seguir-nos a les xarxes. La setmana que ve, un nou convidat, convidada. Adéu-siau.